Hola a tots i a totes. Hem de passar l'estoneta d'alguna manera i hem pensat fer uns minivídeos per donar idees a veure si se'ns passa l'estona una mica més ràpida. I avui he pensat que podríem fer magdalenes i si surten bé, perfecte, i si no, doncs riurem una estona, d'acord? Primer de tot, separarem els ingredients. Posarem 3 ous, 150 de sucre, un poquet de canyella, una llimona ratllada, 60 mil·ligrams de llet, 190 d'oli i 210 de farina, 7 grams de llevat i un poquet de sal. Primer de tot batrem els ous amb el sucre fins que canvin de color i pugin una mica. Veieu com ha canviat de color? Jo tinc aquesta màquina que és molt xula i que fa més de 20 anys que la tinc, però això es pot fer amb el mini pimer o a mà, amb la varilla i ja està. I també es pot fer en sucre blanc, Ara hi afegim l'oli, la pell de llimona, la llet i una mica de canyella, d'acord? I seguim batent. Hem ajuntat la farina amb el llevat royal i una mica de sal i l'hem passat pel colador, de manera que no hi hagi cosetes que després ens puguem trobar dintre les magdalenes, que quedi tot així molt suelto. Ara ajuntarem la farina amb aquesta massa que hem fet, però no l'hem de barrejar gaire, una estoneta que quedi ben a dintre i prou, no li feu donar moltes voltes, d'acord? Ho tapem amb film i ho posem 2 hores a la gelera. I durant aquestes 2 hores podeu llegir, mirar la tele un poquet, fer una mica de ioga, escriure un poquet. Bé, teniu 2 hores per endavant. Bé, ara ja tenim les magdalenes que han passat 2 hores, la massa i el forn a 220 graus de temperatura. I ara traiem la massa de la gelera i omplim 3/4 les capsuletes de les magdalenes. A sobre hi posem una miqueta de sucre. I ara les posem al forn entre 12 i 14 minuts. Tanquem i no obrim el forn fins al final. Mireu que xules. Ara les trec i després us les torno a ensenyar. Magdalenes fetes. Bé, a veure si han sortit bones. A veure si ho proveu i llavors m'envieu una foto, vale? Si ha quedat bé. Vinga, una abraçada a tots. Cuideu-vos molt.